I com aquí el que diu, no ens movem de Deltebre o tornem a Deltebre, perquè amados de Deltebre, jo soc de Deltebre, el nostre convidat pues, també és de Deltebre. Josep Solà és el director de la Passió de la Cava Deltebre, que tindrà lloc aquest cap de setmana. Ara ja som a dijous, per tant, demà en Sant General i aquest cap de setmana les representacions. Josep, benvingut a l'Estret de Magallanes, què tal? Molta feina, molta feina, molts de nervis, molts molta de responsabilitat. Molts de nervis, molta feina i sí, sí, sí. A última hora, bueno, tot, vols que vagi tot bé i que quede tot bé, doncs per això... Bueno, sí, nervis, nervis, nervis. Coneixes la passió des de dins, perquè fa un munt d'anys que ets actor, molts anys, però ara has passat a fora. Ara fora. I trobo que això de fora és una miqueta més complicat. No és el mateix interpretar un paper... No. Que dirigir, són més de 80 actors els que han dalt de l'escena, hi ha quadros multitudinaris. Sí, sí, sí. El primer quadro, ja, jo no sé la gentada que hi ha allí, que és el Diumenge de Rams, aquell Diumenge de Rams tan bonic, i clar, per a coordinar tot, des de menudets, pensa que tenim crios menudets de 4 o 5 anys, fins a el més gran, que potser tindrà 70 i pico, 80, clar. Vull dir, allí, totes les edats, eh? I manejar això... I canvi de director ha sigut de dir... vale, abans se feia així, però ara ho fem d'una altra manera, no? El director nou és com el de l'equip de futbol, no? Tu jugues aquí, però ara de jugar allà. I clar, això també costa una mica. Canvi d'entrenador, sí, sí. També costa una mica. Fem una mica d'història, perquè és l'única passió al Baix Ebre. Al Baix Ebre, l'única. Al Baix Ebre, hem parlat, lo dimarts parlem de la passió de Vilalba, que es fa a la Terra Alta, tenim la passió d'Ulldecona, però és una passió bastant peculiar, bastant peculiar, doncs, perquè des del 1956, que es representa, com aquell que diu, quasi de forma ininterrompuda, sí, excepció del Covid, i a més que està basada en l'obra de la Divina Tragèdia, però ha estat traduïda... Al nostre parlar. Al nostre parlar, no al català d'allò, no, sinó al nostre parlar, al dialecte ebrenc. Sí, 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 està... se va traduir molt bé i a més la gent la sentim com a nostra, no? La sentim... perquè no és el mateix traduir-la al català oficial, que llavors ens costaria més a nosaltres, no? I el nostre català, que s'entén igual que l'altre català, doncs, per tant, anem perfecte, sí. La vida, la mort i la passió, vida i passió de Jesucrist. Clar, quan la gent pensa en això, pensa, ui, això serà un rotllo religiós, que això, sí, si no creus, sí, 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 no? Sí. Però realment... Sí, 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 sí. Han de mirar les dues coses, no? I la gent que veu la passió per la part religiosa, ¿vale?, que és molta, i la gent que veu una obra de teatre, no? Una obra de teatre que on sabem el final, vull dir, no, el final no podem, sí, canviar-lo, no? És el que és. Com a obra de teatre, és molt bonica, com a obra de teatre, i com a sentiment, la part religiosa també és molt bonica. Per tant, aquella persona que no sigui religiosa, igual pot anar a veure la passió, Vale? És una obra de teatre molt bonica, on tenim uns actors meravellosos, no tenim que envejar res en actors els que hi ha, i, bueno, doncs és que s'ha de veure, no? És allò que dic, s'ha de veure. He parlat amb gent que m'ha dit, no, jo la vaig veure fa anys. Vale, fa anys, sí, però no és el mateix ara. L'hem reduït de temps, li hem posat una música xulíssima, li hem posat llums per tot, ja saps que ens han passat hores allí, no?, en la música, provant, este tros que troba que hauria d'anar aquí, bueno, doncs sí, ha canviat moltíssim. Bueno, i suposo que tu, com a director, pues, algun que altre canvi, alguna que altra innovació, algo que no estava l'any passat, sí, no, no, i que està enguany, sí, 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 no? Hi ha dos quadros nous, un és el Pare Nostre, que no el teníem, i bueno, hi havia un interpàs entre un quadre i un altre, dic, aquí hem de posar això, i ahir vaig fer un altre, això és que tu... Sí, diu, ahir, que això és d'esta setmana, vull dir, imagino si es va a contratemps. Però a mi m'hi vaig despertar, era una idea, i ahir la vaig posar a la pràctica, i bueno, se farà també d'això. Sí, i el que dius tu, l'única passió del Baix Ebre, Terra Alta té la seva, el Montsià té la seva, per cert, he donat les gràcies a la passió d'Ulldecona, perquè enguany, com a novetat, és que ha vingut molta gent jove, d'acord? No és... Bueno, s'ha despertat la gent jove i han volgut vindre a fer la passió i no teníem prou vestuaris. No som competència, que sàpiguen que no som competència una passió a l'altra. No, mos estimem molt, I ens vam trucar-los i en seguida mos van deixar vestuaris per a aquests xiquets que faran de romans i per a elles sí que teníem... I us han vingut, bueno, gent jove, i això... Pareix que no, però dius, bueno, avant, no? Avant, a buscar. És el que diem una mica, no? Les tradicions s'han de continuar i, bueno, igual que es fan els pastorets, s'ha de fer la passió
Ja sé que tu tens en ment de fer altres coses, no? Tinc en ment i s'ha de fer la versió des de l'òptica femenina de la passió. ¿Vale? Vaig veure un fragment ara que vam fer a la Sagrada Família, vam fer la reunió de totes les passions de Catalunya, que són 22 passions a Catalunya. I una la tenim aquí, sí. 22, 14... I vaig veure un fragment d'aquella passió i em va entusiasmar, de dir, com la Verge, el diàleg que tenia la Verge, el diàleg que tenia la que feia de dimoni, vull dir, és una passió xulíssima. I la voldria fer per al territori, per passejar-nos al territori. Bueno, pues a veure, una mica d'atenció, perquè, claro, ara passa aquella part que no és que l'haguessin comentat, però suposo que ho pensem, que és que la cultura encara li falta una miqueta de recolzament, no? Encara les institucions que tenim aquí... Teniu el suport, això que ho sé, del Consell Comarcal del Baix Ebre? Sí, vaig anar... Bueno, ens van trobar que, bueno, agafes la direcció, preguntes si hi ha diners per a gastar, i diuen no hi ha ni un duro, no hi ha ni un euro en aquest cas, i bueno, pues, vaig començar a manejar-me, Consell Comarcal un 10, el president del Consell Comarcal, per cert, el dissabte vindrà a Vóremos per la nit, va dir, guardeu-me un puesto que vindré a Vóremos, l'Ajuntament també tenim subvenció, una mica de subvenció, ja hem fet Generalitat, hem començat a buscar Diputació, tot això, anem a buscar diners. Perquè hem de creure la nostra passió, eh? Ara, és la passió que es feia tots els anys, però jo crec que és el moment de dir, escolteu-me, Deltebre té 12.000 habitants, 12.000 i alguna cosa d'habitants, no tenim un lloc on fer la passió, la fem al Saló Parroquial, és dels pocs pobles que encara no tenim avui dia d'avui un auditori preparat per a poder fer això. Vale, ens fa falta aquesta miqueta per a poder fer, igual el Delta Teatre, que és nosaltres de la Passió, que l'Espigador, totes les entitats que hi ha que puguem fer això d'aquí. Ens ha fet falta creure, no?, en què podem fer coses. I en aquest cas sí que anem una mica retreçats. Però bueno, nosaltres ens sortirem, ja saps... Ara sempre diria que és el miracle de la passió, no? El miracle de la passió. I ara ja parlem tant en confiança, perquè, per si no ho saben, jo soc la cronista de la passió. Jo ja vaig ser també d'actora, en el meu cas, ja vaig començar fent d'Angelet, que penso que tu ja eres el dimoni. Jo era el dimoni. Ja era el dimoni, vull dir que ja fa alguns dies que anem pel món, però sí, claro, la cronista de la passió. I l'últim ensatge, ja saps el que passa, no? Això no m'ho sortirà, això. I en el moment este, la gent se posa el vestit, ja canvia, ja se transformen i llavors va tot recte. Alguna anècdota de que algú no es deixa un rellotge, que no passa com a Benur, que no surtin en xancles, que no, si no surtiran descalços, això es troba que ho va dir el director. El divendres, ja has dit, el divendres l'assaig passa de revisió un per un, vale? I aquell que no s'hi vegi, les ulleres que se'ls deixa a casa igual, ja l'agarrarem de la mà si convé, perquè algú m'ha sortit en ulleres i jo, bé... Home, mos hem de posar l'època que toca. Són anècdotes, eh? Això fa més de 2.000, quasi 2.000 anys, eh? Vull dir que una miqueta més de 2.000 anys i llavors... Són anècdotes que hi ha, sí. I que en tanta gent se la posa, és normal també que en passin d'anècdotes. És normal. I tu ja saps que tu coneixes, l'escenari és el que és, avui ja hem fet una miqueta d'abans i davant, per a poder-nos moure una miqueta més, però en temps vestim, tu ja ho saps, no? En temps 80 persones allà dins. En un piset. Ara estem al piset, però abans estem en aquell quartet. I te'n recordes que dalt hi havia aquell xocotet de les dones? Perquè teníem el músic que dient, dones allà, i homes allà. Allò era, abans era així, no? Res, 2 metres quadrats, el llit canviaves. Ara tenim un piset al costat, has de sortir pel carrer, si fa mal hora... Ja saps el que hi ha i, bueno, està... Però tot se fa. Llavors també penso jo que no és només dalt de l'escenari, sinó que la gent se mou. No ho podem comptar tot, però la gent se mou en qualsevol moment donat. Enguany la novetat és que jo la meva intenció, com vaig parlar amb ells, vaig dir, mireu, nosaltres tenim el que tenim i ho hem d'aprofitar tot el que tenim. Per tant, hi ha quadres que es tiren entre el públic. Hi ha el Diumenge de Rams que surten entre el públic, parlen allà entre el públic, hi ha uns quadres que no vull desvelar quins són, que se fan allà del públic i al costat de la gent. És molt proper a la gent, la passió nostra. De cop i volta, vostè la sentirà de dir què passa aquí. Al costat que estan parlant. Al costat que estan parlant o davant mateix. Sí, tenim. Les actuacions, este dissabte a la nit, a les 9:30 de la nit, i llavors el Diumenge de Rams, a la tarda. A les 6. A les 6 de... A les 6, sí, sí, sí. Tenim l'espai que tenim. Jo, tota aquella gent que vulgui vindre a veure-la, que vingui a primera hora a buscar entrades,
perquè després ja quan... Claro, les places són limitades. A nit hauries d'estar més per allí, col·locant cadires. Jo, no, hem de posar 10 cadires més. Home, però no mos caben, vegam, sí que hem de posar 10 cadires més. A veure, que l'euro és l'euro. I tant, i tant, i que es necessiten, claro, i si es volen fer més coses i tot això, se necessita que hi hagi un benefici que de despeses ja sabem que n'hi ha tots els anys. Despeses n'hi ha. Perquè sempre s'han d'invertir coses, però en aquest cas... Enguany han invertit molt en lo so, en la música i en la llum. A part de tots els actors, no m'he de deixar els tècnics que tenim. També. Hi ha 5 tècnics. Que porten molt de temps treballant, també. Que porten molt de temps treballant. Portem ja gairebé 3 mesos en ells, en la música, en les llums, pujar i baixar decorats. Les dones que ens porten vestuari... Imagineu-vos. No cal nombrar ningú, ja tots els coneixem. Són fabuloses i ara posa tranquil que es farem roba i tranquil. Això es va tindre ara últimament una donació de molta roba, que ens van enviar de fora, i elles en seguida a fer... En seguida a fer parts i a fer vestuaris nous i, clar, i adaptar-los, perquè sempre n'hi ha que necessiten un tros més o n'hi ha que sobre una miqueta. Un any diu bé i l'altre diu... No saps què passa, No m'entra, ja, sí. Però, bueno, per a la gent del nostre poble, però per a la gent que ens està veient de les Terres de l'Ebre, que aquests dies no saben què fer, doncs vinga, va, animeu-vos a veure-la i la gent que l'hagi vist, que la torni a vindre, que no hi ha cap problema, perquè la veuran totalment diferent. Dissabte, a les 9:30 de la nit i el diumenge a les 6 de la tarda al Saló Parroquial de la Cava del Tebre, situat al carrer Major, per tant, això, que no se la perdin la passió de la Cava. Josep, que vagi molt bé. Gràcies. Jo sé que també després descansaràs, la setmana que ve potser ja dormiràs una miqueta més. Dormiré una miqueta més, que tu saps que m'ha costat aquests dies. Però no res, ja tornar a posar punt i fil a l'agulla per a continuar i ja pensar en el que serà la passió de l'any que ve. Ha de ser un continu, això. Però vinga, va, que es faci el miracle de la passió i que m'ho sortia molt bé. Molt bé, moltes gràcies, Lluïsa. Gràcies. I ara, si els sembla, veiem l'anunci de la passió, que és un anunci molt bonic, a veure si reconeixen algú o no, i uns minuts per a la publicitat. A la segona part, més temes encara relacionats, com sempre, amb les Terres de l'Ebre. Fins ara. It is a saber is all night un bo a pe. Shabbat.